Ens trobem aquí a la Casa la Mina, que és la sortida natural, el bocamina, la bocamina de la Mina Vella i del inici del Rec Comtal, que són elements patrimonials molt importants aquí a Montcada, perquè la història de Montcada està molt vinculada al tema de l'aigua, de l'abastiment d'aigua cap a la ciutat de Barcelona. També és un bon espai per això, clar, és un bon espai per això, és que es poden explicar moltes coses i tot al final ens explica una miqueta el mateix, no? Que és aquest territori en el que ens trobem, que és un territori, podríem dir, molt tensionat, en el qual conflueixen moltes coses. Està el tema de l'aigua, està el tema de les vies de comunicació, que això és important també, que ja en parlarem. Des d'aquí, si miréssim cap allà, trobaríem la referència clara de la cimentera, per exemple. Llavors, són tot un seguit d'elements visuals que ens ajuden a explicar l'evolució de la ciutat i d'aquest territori concret. Basat sobretot això, escollim aquest espai perquè Montcada, entre altres coses, això està molt condicionada per la seva ubicació geogràfica. Ens trobem com en un petit espai, un tros de terra que sempre dic jo molt petit entre Serralada Marina i Turó de Montcada, que és l'última estribació de la Serra de Collserola, i en aquest petit espai conflueix de tot, des de les línies de tren, les autopistes, la cimentera, tenim el Rec Comtal, l'AVE que passa per aquí sota, serveix per explicar moltes coses, i del que significa això per una ciutat de l'àrea metropolitana conviure amb tots aquests elements. A veure, al cap i a la fi, aquesta infraestructura seria un exemple primigeni, podríem dir, d'una activitat extractiva, aquí el que s'agafa és aigua, per un aprofitament que es fa a Barcelona. Podria ser com el capítol zero d'aquestes polítiques extractives o d'aquestes infraestructures que es fan al servei de la gran ciutat. Però deia abans, aquest espai és molt bo per explicar moltes històries. Per què? Perquè tenim, per exemple, també l'exemple de la cimentera. Tornaríem una mica al mateix. Una política o una activitat extractiva que té un impacte en el territori. La diferència, evidentment, és que el tema del Rec Comtal té 1000 anys d'història i ens ha deixat una sèrie d'elements patrimonials dels quals la població pot fer ús i pot aprofitar i pot disfrutar, podríem dir. La Casa la Mina, per exemple, que ara és un casal d'avis, la Casa les Aigües, que és una extensió del Museu Municipal, el Rec mateix, que és un espai verd on la ciutadania pot caminar, i la cimentera, evidentment, no ha portat cap benefici, sinó tot el contrari. De fet... Hi ha molta gent que pateix dels bronquis, sobretot, gent que mor de càncer, pel tema de... Jo a casa, per exemple, sempre cada dia estic escombrant molta pol·lució. Quin any és la cimentera, ho sabeu? Sí, l'origen... No se sap l'any inicial, l'origen és del 1917, i bé, és el que deia, és un exemple de quan deia que aquest és un territori en tensió, doncs una mica és això. És un barri que està en guerra amb el tancament de la cimentera. Des de fa dècades. Conflueixen moltes qüestions. El tema de la cimentera és un, i els veïns en general tenen un posicionament força clar davant aquesta activitat, que és una activitat industrial que ja té molt de recorregut i ara genera aquest conflicte, però també és això, està el tema de les vies de comunicació, el tema de, per exemple, la presència del tren, que ara, gràcies, diguem, també a aquesta reivindicació històrica i constant, s'ha aconseguit el tema del soterrament. Però bé, al cap i a la fi és això, és un territori que serveix molt per... que és gairebé un laboratori on es poden explicar aquestes transformacions que hi ha en les grans metròpolis, que moltes vegades no la pateixen tant, o no les pateixen només la ciutat, la capital en si mateix, sinó tot aquest rerefons o totes aquestes ciutats de l'entorn metropolità
que moltes vegades donen aquest servei, no tenen visibilitat i no treuen tampoc moltes vegades un rèdit directe d'aquestes infraestructures, no? Clar, aquí conflueixen, diguem, com podríem dir, dues infraestructures, sí. Això seria una part del rec Comtal. La mina, clar, el rec Comtal es va construir finals del segle X, podríem dir, principis de l'11, finals del segle X. La mina es construeix, com deia, a finals del segle XVIII, principis del XIX, per reforçar, diguem, el cabal d'aigua al rec Comtal, quan, diguem, el tipus d'aprofitaments de l'aigua que es feia d'aquest rec, doncs es va multiplicar, perquè es necessitava aigua pels molins, es necessitava aigua per regadiu, però sobretot l'Ajuntament de Barcelona comença a aprofitar aquesta aigua per abastir les seves fonts. La característica principal que té el rec Comtal aquí a Montcada és que és un element viu, diguem, amb aigua. A la part de Barcelona ja és un element purament arqueològic. Al castell de Montcada queden vestigis, està el castell o com? Vestigis materials pràcticament no en queden. Diguem, en bona part va ser per l'activitat de la cimentera. Hi havia algunes restes del castell. On hi ha ara la cimentera? Sí. I hi havia una ermita també, però bé, van agafar aquell material, aquelles pedres, per dir-ho d'alguna manera, per la seva activitat. També en un moment que és cert que, diguem, la valoració del patrimoni era diferent de la que hi ha ara. Però bueno, no deixa ser un altre exemple, diguem, de l'impacte que aquestes polítiques extractives i d'aquesta servitud de la que parlaven, doncs, han tingut en el territori. Bé, doncs ens trobem a la Casa de les Aigües, que és una central d'extracció d'aigües del 1879, feta per l'Ajuntament de Barcelona, encarregada al que era l'arquitecte municipal d'aquella època, que és l'Antoni Rovira i Trias. I bé, ara anirem cap a la sala de pous, que és la sala principal o la que dona nom i sentit a tot això, que realment ara mateix li diem la Casa de les Aigües, però en origen era popularment conegut com els Pous de Montcada. I bé, ens trobem ara mateix en un indret que nosaltres sempre que fem les visites aprofitem per posar una mica en context, perquè és un lloc, aquí a la Casa de les Aigües, que mirant els entorns també entens moltes coses de Montcada. Això jo crec que ho hem comentat alguna vegada, però aquí ens trobem entre la serralada de Collserola, amb el turó de Montcada, que és com l'element icònic i visual important a nivell geogràfic de la zona, però veiem també la cimentera, que podem dir que és com el tret de sortida de la industrialització aquí al municipi, del 1917, un exemple d'una indústria extractiva que es fa aquí al territori en benefici, en aquest cas una empresa privada, però d'aquestes activitats extractives que redunden més o menys al territori, per dir-ho d'alguna manera. Bé, ens trobem també aquí en aquest pas estret entre Sode i entre la serralada de Collserola i serralada Marina, un pas natural històric pel qual s'ha encabit al llarg de temps de tot. Tenim a sota els nostres peus la línia de l'AVE, tenim la línia del tren per aquí, tenim evidentment l'aqüeducte, que és el que dona aigua en aquests pous, etcètera. És un petit tros de terra que ens serveix per parlar de molts temes del passat, del present i del futur de la ciutat. Si ja ens centrem en la Casa de les Aigües, doncs això, reprenent una miqueta el que deia, una central d'extracció d'aigües
encarregada per l'Ajuntament de Barcelona el 1879, podríem parlar una altra vegada com d'una indústria extractiva, treure l'aigua per portar-la a les fonts de Barcelona, una mica aquesta història del que és tota bona part de l'àrea metropolitana de Barcelona, d'aquest pati d'endarrere que dona servei a la capital o al país, també amb les línies de comunicació en trobaríem un altre exemple, i que troba un rèdit relatiu en funció de tot el que dona, en comparació amb tot el que dona. Bé, anem a veure els pous, sí? Jo estava parlant del territori i potser la Carme vol afegir alguna cosa que porta en aquest barri de Can Sant Joan que no fa referència a molts anys arrelada ja aquí, no? Mira, jo simplement per afegir, tu estàs explicant tota aquesta part més històrica i més de la història i de lo que representa la Casa de les Aigües o els pous de Montcada per tot aquest municipi, però jo he connectat en seguida amb la primera sensació que vaig tenir quan vaig arribar aquí i vaig pensar quin espai tan bonic per fer projectes, per fer activitats amb les famílies, per compartir aquest espai d'una altra manera, no simplement com un museu, tenim el tren que passa, o com un espai tancat, privat, de cultura i d'història, sinó com un espai també per compartir amb les persones que vivim aquí, que vivim arreu, evidentment, no? I mostrar aquesta part de Montcada, jo crec que és un espai meravellós en aquest sentit. I ara mirarem els pous, que no és qualsevol cosa. No. Això és una autèntica joia. Podem avançar fins al mig, si voleu, al pou gran. Clar, jo és que tinc aquesta tendència a divagar i me n'en vaig del discurs més històric, però sí, mira, per dir-ho com de manera resumida, la Casa de les Aigües seria com l'últim episodi a nivell històric, ja en època contemporània, dels 2.000 anys d'aprofitament d'aigua del Besòs, etc., de la zona de Montcada cap a Barcelona. Per dir-ho com d'una manera molt resumida, això començaria segurament amb el tema de l'aqüeducte romà, té un següent episodi important amb el tema del rec Comtal. El 1400? Segle XI, no, segle XI aproximadament, sí. I, aquest rec Comtal que es construeix en principi, sobretot per moure els molins com una força motriu, després se li van afegint d'altres usos. I bé, entre els altres usos que es van afegint a aquesta sèquia medieval, arriba un moment que és el d'aigua de boca. Es comença a aprofitar aquella aigua del rec per nodrir les fonts. Què passa? Era aigua agafada en superfície. Per dir-ho de manera molt resumida, hi ha un segon episodi en època moderna, que és quan es fan la mina vella de Montcada, que és aquesta mina d'aigua subterrània que va buscar aigua a l'aiguabarreig entre el riu Ripoll i el riu Besòs, amb la intenció de portar més aigua cap al rec Comtal, perquè, com deia, es van afegint usos. Comencen pels molins, continuen amb el regadiu i després afegeixen, a més el tema de l'aigua de boca, perquè la ciutat està creixent. Això ja a finals del segle XVIII, principis del XIX. Però, clar, la ciutat continua creixent, això és una demanda que no té fi, perquè la ciutat no para de créixer, i per continuar portant més aigua encara de la que s'aconseguia amb la mina, es fan els pous de Montcada. Els pous de Montcada agafen aigua d'aquests pous, que el que fan és xuclar aigua de l'aqüífer que tenim a sota els nostres peus, i portar-lo a l'aqüeducte Bas de Montcada. L'aqüeducte Bas de Montcada és una canalització separada que es fa de la Casa de la Mina, de l'inici del rec Comtal, per dir-ho d'alguna manera, fins a les fonts. Això crec que és principi del segle XIX també. Quan es fa aquesta canalització segregada per temes de sanitat i també per aconseguir una repartició exacta de les aigües. En aquell moment es decideix entre la comunitat de regants, molins regants, del rec Comtal i l'Ajuntament, s'arriba a un pacte pel qual l'Ajuntament de Barcelona es queda amb un terç d'aquestes aigües que surten de la mina,
que van a l'aqüeducte baix i aquest aqüeducte és reforçat amb l'aigua que surt d'aquests pous. Diguem que, a més, aquesta seria com el primer moment on es comença a fer servir maquinària. I també hi ha aquí tot un fil que ens podria fer parlar de la industrialització, etc. Perquè tant quan s'agafava l'aigua en superfície amb una resclosa com quan s'agafava per la mina era aigua que baixava per gravetat. Aquí, clar, en el moment en què has de treure aigua d'uns pous que tenen entre 13 a 18 metres de profunditat ja has de fer servir maquinària. Per això és com l'última etapa. És com jo sempre dic el mateix, és el canto del cisne pel que fa al tema del subministrament i municipalització de les aigües. A partir d'aquí és l'últim intent, podríem dir, que fa l'Ajuntament de Barcelona per subministrar aigua a la ciutat. En aquell moment ja veu que amb això no és capaç, que no té la capacitat ni la intenció o els recursos per poder començar a portar aigua a les cases, perquè estem parlant de 1879, el Pla Cerdà, construcció de l'Eixample, es comença a fer arribar aigua a les cases, poques, però ja veuen que aquest nivell d'abastiment d'aigua no ho poden assumir. I aquí és quan entra, diguem, en joc el tema de les empreses privades, la privatització de la gestió de l'aigua. Per això sembla que no, però des d'aquí és un espai des del qual es poden tocar moltíssims temes. Aquí davant tenim la casa del maquinista també, que és un altre dels elements arquitectònics bastant interessants. Sí, de fet, és això, que et dona... A la que comences a investigar una miqueta, dona per explicar moltes coses, perquè mira, tu fas aquesta apreciació ara de la casa del maquinista i aquí podríem, obrir un altre tema, no? Perquè si mires la casa del maquinista arquitectònicament, llenguatge arquitectònic, i la sala de pous, són llenguatges totalment diferents, no? Aquesta és una construcció en maó i aquesta és una casa senyorial. Com quins altres exemples podríem trobar? Doncs com els exemples de les cases dels estiuejants de Montcada. Montcada, que ara pot tenir entre algunes persones, bàsicament les persones que agafen la C-17 i només se la miren des de dalt, aquesta percepció de ciutat industrial, etc., durant un temps, finals del segle XIX, principis del segle XX, va ser destí de moltes famílies burgeses de Barcelona que venien a estiuejar. Venien en tren, amb el tren. Clar, amb l'arribada del tren. I es van aixecar cases d'estiueig, moltes d'elles en un llenguatge arquitectònic molt semblant en aquest. Per tant, també, i el tema de l'estiueig, també vinculat amb el tema de l'aigua, una altra vegada, perquè venien també, entre d'altres coses, per les nombroses fonts que hi havia tant a la banda de Collserola com a la banda de Serra Marina, fonts que tenien, que eren molt famoses, molt conegudes, que es deien que tenien propietats medicinals, etc. Al final, tot va parar aquí una mica el tema de l'aigua, però també el tema del progrés, de la industrialització, el tema dels estiuejants, com tu deies, els estiuejants van arribar en tren. El primer eixample de la ciutat de Montcada és conseqüència d'aquestes famílies d'estiuejants que es comencen a fer la casa a tocar de l'estació de tren, a tocar per poder baixar i estiuejar els seus 3 mesos i mig, no com els estius que fem nosaltres. Alguns també havien construït cases aquí a la Serralada Marina i en diverses cases també, però el que tu dius, bàsicament era tot al voltant del que és l'estació de França de Montcada. Clar, les de la zona de l'estació de França són el nucli original o primigeni, diguem, 1885, i la zona de la Vallençana és una època posterior, ja s'ha entrat al segle XX, perquè diguem que a la que es comença, és que tornem tota l'estona al mateix, a la que la indústria comença a fer-se forta i a tenir més presència, ells ja no perden, la ciutat perd per ells una mica aquesta visió idíl·lica, etc. Llavors ja no els agrada tant la part del centre, on ja convergeix més la indústria, etc. I se'n van a buscar aquell indret, no? Però és veritat, hi ha torres maquíssimes allà.
Els estiuejants dic que, no, que dic que els estiuejants sempre han buscat la natura, no? O fugir una mica de la ciutat, de l'asfalt. Això que ens ofega, en certa manera, no? Tenim aquesta Fugir del soroll. de reconnectar, clar, de reconnectar amb la natura i amb l'aigua, no? I com diu l'Adrià, tota aquesta zona era coneguda per l'aigua. Sí. Montcada és la ciutat de l'aigua. Sí, bueno, lo único que, clar, l'autopista no tenim la visió d'aquí si tu és la C-17. Sí. Però sí, Això esperem que aviat ens el soterrin. Tenim un marge de 6-7 anys. Aquesta línia de tren que parteix en dos al poble. Cada 7-8 minuts passa un tren. És inviable tenir una vida normal de poble perquè la via és una trinxera total. Si ja han començat les obres del soterrament, esperem que en 7-8 anys doncs puguem teixir tot el nucli urbà. I el que dèieu és que, o sigui, aquí sota hi ha una sortida... Una sortida d'emergència. De l'AVE. Sí, està a 50 metres de fondària. 50? 50 metres de fondària. Se n'havia parlat, quan es va fer el projecte de l'AVE, anava relacionat amb el soterrament d'aquesta via que anirien paral·lels. Bueno, aquí ja hem vist que passa just al costat de la Casa de les Aigües, però en el moment en què s'endinsa, diguéssim, al barri de Can Sant Joan, fa la via del tren de barrera artificial que impedeix que el barri pugui gaudir del riu, que ara estem caminant cap al riu, i obliga, diguéssim, aquest barri a viure d'esquenes al riu, perquè la via del tren fa de frontera, no el permet a la població d'accedir-hi de manera fàcil i natural. Mira, Carme, perdona, mira si era d'esquenes al riu, vaig comentar a la Maria, quan jo era petit, això era el pati de darrere. Tota la gent venia a abocar al riu, però estava tan interioritzat, era tan natural, que tu t'havies de desfer d'uns mobles i la gent ho deia, voy al río a tirar los muebles, i voy al río, i tothom creuava per aquí, aquest pas d'aquí, i això era un abocador total, o sigui, la gent vivia veritablement d'esquenes al riu. D'esquenes al riu, sí. Totes les deixalles, totes les runes, tot el que t'havies de desfer, no existien les deixalleries, ni la cultura aquesta tampoc d'avui en dia, no? I era el riu, era el riu. Doncs sí. Sí. I aquí mateix tenim el Besòs. El riu Besòs, sí. Exacte. Tenim tot el passeig al costat del riu que et permet venir caminant o en bicicleta perfectament, sense cap impediment i sense cap frontera arquitectònica que t'impedeixi caminar, al contrari. Li diuen el camino del colesterol, popularment, perquè hi ha molta gent que aprofita per fer exercici, per fer esport i per passejar. fer esport. També t'invita a poder gaudir de fer esport d'una manera amable i propera. Però, en canvi, tenim dos parcs naturals, tenim dos rius, perquè a part del Besòs també tenim el Ripoll, tenim diferents torrents importants que fan de corredor biològic, tenim el Parc Agroforestal de Mas Duran, o sigui, el poder natural que té Montcada és bestial, i s'ha de lluitar molt i s'ha de fer molta feina perquè la ciutadania ho interioritzi i digui, ei, el nostre poble, la nostra ciutat és molt lletja, però el nostre poble en general és brutal, és una passada. I a la vista està que, bueno, en aquest punt veurem una perspectiva fantàstica. Clar, o sigui que estem veient el Besòs, no? I és maco també, Adrián, que estem veient el Besòs, estem veient aquesta estructura, aquest equipament meravellós de la Casa de les Aigües. Sí. Darrere, doncs... Ara que dius, Maria, ara que dius, i ja que està aquí l'Adrià, i ho estic veient, us explicaré una anècdota que sempre l'explico perquè és com el meu trauma infantil. Veieu aquella torre?
a la cantonada? Sí. La torre de dipòsit de l'aigua o alguna cosa així és, no? La torre de la Val. Casa de les Aigües. Doncs jo quan era petit, parlo petit, 7, 8, 9 anys, per mi era un trauma passar per aquí davant. Un trauma total. I sabeu per què? Perquè em pensava que vivia Dràcula a dintre. I per aquell forat d'allà dalt em pensava que qualsevol moment en sortiria el Dràcula i no volia passar, tenia un pànic horrorós. Una mica tenebrosa, sí que és. Sí. Doncs ara que s'apropa Halloween potser hem de muntar alguna cosa. S'ha restaurat ara fa poc, oi? Vaig llegir o alguna cosa s'havia fet una restauració... S'ha fet una restauració fa poc, sí, de tota la part més patrimonial, que és la part de la torre, però també de l'edifici de sota, que esperem que en algun futur... Doncs m'agrada explicar-lo perquè és un trauma infantil que tinc, O sigui, em va costar molt superar-ho, Jo pensava que Dràcula em sortia a qualsevol moment i em xuclaria la sang. Jo no me l'he trobat, de moment. Baixarem o potser que... Sí, doncs cap a baix tenim allà al fons el barri de Torre Baró, que queda a través... Torre Baró i aquest turonet al tapa, que quedaria just a tocar darrere d'aquest turó, és el barri de Vallbona, que és un barri que s'ajunta directament amb Can Sant Joan a través del Rec Comtal. La Carme pot explicar alguna experiència o alguna dels dos barris. Exacte, de fet el projecte del Rec Comtal, el del Rec es mou, que és un projecte que vol posar en valor també aquest patrimoni hidràulic que tenim aquí, com un altre patrimoni hidràulic, a part de la Casa de les Aigües que ja hem vist, tenim el Rec Comtal, i justament és un projecte que es fa de manera compartida entre els dos barris, entre el barri de Vallbona i el barri de Can Sant Joan. Aquí tenim una peculiaritat, clar, que entren en joc, diguéssim, dues administracions. L'administració de l'Ajuntament de Montcada i Reixac, que és aquesta part d'aquí, i just passat aquest turó tenim l'administració de Nou Barris, l'administració de Barcelona, i el lloc de pas que compartien era justament el Rec Comtal, i estava molt deteriorat. I aleshores anem baixant, si voleu anem caminant i anem baixant, i baixem cap a baix. I aquí? Doncs això és cap al nord. Allí, sí, no, tranquil·la. Sí, estic... I aquí llavors? Això és cap al nord. Ara no ens ho tapa, però es veuria el Montseny, aquí darrere d'aquest tros que hi ha aquí. Això és la Serralada Marina. Aquí de la Serralada Marina en tenim dos poblats ibèrics, el del Puig Castellà i el poblat ibèric de les Maleses, en el vessant de Montcada de Santa Coloma, hi ha dos poblats ibèrics. Que daten ja de fa 2.000 anys, encara ja teníem aquí habitants en aquesta zona. I llavors, aquí a la nostra dreta tenim l'EDARS, l'estació depuradora de Montcada i Reixac, que tracta totes les aigües que venen de la part de més amunt, de la zona de Cerdanyola, una miqueta més la zona més del Vallès, Montcada i Reixac també. I aquí el casc urbà del barri de la Ribera, que el nom ja ho diu tot, és un barri que està a tocar del riu Besòs. L'aigua del Besòs sí que és veritat que surt, o sigui que ara està una miqueta fosca perquè ha plogut i així, però és una aigua de depuradora. Sí, totalment. Aleshores, és una aigua que es veu clara perquè és aigua de la depuradora i això no significa que és aigua depurada, és a dir, que és una aigua molt contaminada que de vegades penses, jo no sé, els peixos aquí com poden sobreviure amb la quantitat de... És una aigua apta per la vida aquàtica. Té els cànons i les característiques aptes per la vida aquàtica, pel mínim de la vida aquàtica, que n'hi ha, no per l'ús humà ni el consum, evidentment. De vegades, quan veig gent banyant-se en el riu, jo m'ho poso les mans al cap, o ficant les seves mascotes a banyar-se. Jo no ho faria, no sé si saben on te fiquen. És aigua apta per la vida aquàtica i, per tant, aquests paràmetres permet la vida d'un determinat nombre de peixos, d'amfibis, de macroinvertebrats. Jo, de vegades, he tingut contacte amb persones del Consorci Besòs, el Manel Isnar, que ja s'ha jubilat, tenia molt bona relació, i ell sempre ho deia, l'aigua del Besòs, a la seva majoria, deia ell sempre en plan graciós, o ha passat per un ronyó o ha passat per una indústria. I en situació normal, el 40% d'aigua és natural, el 60% és aigua depurada. Per tant, aquesta aigua és artificial. Ara perquè ha plogut aquests dies i ve bastant crescudet, però en situacions normals, si traiéssim l'aportació d'aigües de la depuradora,
aquest riu portaria pràcticament una tercera part d'aquesta aigua, pràcticament, d'aigua natural. Entenc que es va treballant. Sí. Té un cabdal bastant constant, també s'ha de dir. Sí. O sigui que en situacions normals és un riu que hauria de tenir o de patir les grans sequeres a l'estiu i les grans crescudes a l'hivern. I això no passa, està molt regulat perquè tot passa per la depuradora. O sigui, l'aigua de boca de la majoria de tots els municipis d'aquí del Besòs és aigua Ter-Llobregat. Per tant, no estem ni consumint l'aigua del nostre riu. Suposo que perquè no té la qualitat o no la tenia. Ara, amb el context de sequera, l'Agència Catalana de l'Aigua ha començat a fer unes prospeccions i s'estan treballant amb uns nous pous al nord de Montcada i Reixac que sembla ser que sí que tenen la suficient qualitat per ser potabilitzada. I en un futur se realitzarà una zona d'extracció d'aigües al nord de Montcada per minimitzar aquesta sequera que estem patint tan extensa. Llavors entenc que el que s'està fent és tot un procés, o sigui, el que hem de valorar és aquest procés de renaturalització, o sigui que s'està tendint amb el parc fluvial i tot això, perquè hi hagi un punt de contacte més amb la natura. Jo crec que es busquen tots els vessants. Tots. Que tot al final sigui un cercle. Tot és temps, entenc també que no es pot dir que això no... Tot sigui un cercle. S'ha fet molt, jo crec que... Però s'ha de continuar fent molt més encara, o com ho veieu? No, jo dic això, el riu s'ha recuperat, s'ha renaturalitzat, mica en mica se'n vagi traient la canya, s'anirà convertint en un riu mediterrani, amb els seus boscos de ribera, amb la ribera natural que conformaria la vegetació d'un riu normal de les nostres contrades. L'aigua també està entrant en un cercle, l'aigua que fem servir la contaminem, perquè no hi ha una altra, perquè hem de fer pipi, defecar i de vegades es fa un mal ús. Aquesta aigua es recupera, es millora, se torna una altra vegada al riu i aquesta qualitat, que en un principi les noves tecnologies per processos químics ens estan permetent, doncs arribarà un moment que l'aigua que avui en dia es va deixar d'utilitzar de la Casa de les Aigües també perquè va perdre la qualitat, arribarà un dia que la podrà mantenir i podrem tornar a fer-ne un ús. M'imagino que és molt important treballar-ho també des d'aquesta relació amb el riu. O sigui que aquí teniu un factor de dinamització i cultural molt important, molt ric, no? Clar. Sí, evidentment. Nosaltres el que treballem, i tal i com treballem des del punt de vista del patrimoni, ara estàvem veient, per exemple, tota aquesta part patrimonial que tenim relacionada amb l'aigua i amb el riu també, evidentment, però el que sempre busquem des dels projectes comunitaris que fem és apropar el patrimoni a la gent. Quan parlo de patrimoni també parlo de patrimoni mediambiental, perquè el riu Besòs també es pot considerar fins i tot la serralada de la Marina, la de Collserola, tot el que tenim al voltant és el nostre patrimoni de vida. Les rieres, exacte. I és el nostre patrimoni de vida, o sigui, si no respectem i no treballem amb aquesta mirada de respecte a tot el que ens envolta, no anirem enlloc. I aleshores nosaltres sí que intentem apropar aquest patrimoni mediambiental que tenim als barris i natural a les persones i als projectes comunitaris amb els que treballem. No només fem això, però és una de les coses que fem. Bueno, si tirem avall, l'únic problema és que trobarem vessals d'aigua i
I aquí arribaríem, Manel, el que dèieu abans, no? Sí, bueno, però tenim quasi bé el sobreeixidor, però tenim quasi bé ben bé 800 metres, caminant. Només? Només? Bueno. Voleu arribar, doncs? Home, ho podem intentar, no sé. D'apropar-nos a la llera... Sí, si voleu... O podem tornar... No, molt complicat no. El que passa... Sí, si voleu podem tornar un altre dia. Sí, el que passa és que avui, bueno, com que tenim aquesta pluja i així, però sí que podem passar per aquí, hi ha com un caminet, i ens podem apropar perfectament com a la vorera del riu, com vulgueu. Per aquí arribem també? Arribem a la vorera, es veu... Sí, trobarem algun lloc per accedir. D'aquí 100, 200 metres. Sí, anirem trobant espais, sí. Vinga, anem caminant. Aquí pugem, ens apropem. Això és el mur. Això és el mur que es va fer després de la riuada del 62, doncs per protegir, però clar, al final aquest mur el que fa és deixar el riu encaixonat dintre, no té mobilitat. A partir d'aquí el riu mai més sortirà d'aquí. Podrà anar una miqueta més cap a l'esquerra o cap a la dreta, però mai més sortir d'aquí. De fet, la Casa de les Aigües ja tenia un mur propi, sí. Tot això, quan jo era petit, tot això no existia. Aquí no hi havia res, només hi havia còdols. Còdols, no sortia ni la vegetació, imagina't. Imagina't, l'aigua hauria ser tan àcida o hauria portar tants elements químics en l'ambient que ho cremava tot, no hi havia vegetació, només hi havia còdols. Potser hi havia algun nucli de canya, però res, era mínim. Igual avui en dia la diferència que hi ha d'un costat de l'època aquesta, no? Aquesta era la sortida natural de la claveguera, de tot el que era en part més amunt, de la Ribera, Montcada. Van sortir les aigües residuals, sortien directament per aquí. A més, això era una zona molt problemàtica. En els anys 80 era una zona de drogadicció. La majoria de les persones que eren drogodependents venien aquí, estaven com més amagats, i era un lloc, per la canalla d'aquí del barri, era un lloc complicat, i pels meus pares totalment prohibit, i pel meu trauma infantil de la Torre de Dràcula. Però sí, això era... Se juntava tot, Manel, en esta esquina. Sortia directament des d'aquí totes les aigües residuals. Abans no hi havia depuradores, per tant, totes les aigües. I abans aquí hi havia una altra sortida, i era el que hi havia, el que li he comentat abans a la Carmen. Això era el pati de darrere del poble, la gent venia aquí a llançar-ho tot, i bueno, era una degradació total. Era una degradació total, això no era natura, això era com s'havia dit, una claveguera a l'aire lliure, era així. Aquí veies això, sortir totes les aigües residuals. Sí, tots aquests col·lectors, que avui en dia estan connectats a la depuradora, doncs eren la sortida natural de totes les aigües residuals. També en recordo una època que es van començar a instaurar molts horts. Sí, també sobre els anys 80 i poc, la gent va començar, més o menys, aquest tros fins a la Ribera, es va començar a omplir d'horts i la gent regava amb l'aigua de claveguera del riu. Però va durar molt poc. Jo crec que l'Ajuntament va dir, sí, no pot ser, o sigui, no poden estar vostès menjant
amb el que estan regant, perquè bueno, teníeu que veure el que sortia. Aquí hi havia dos factories molt importants químiques, que eren la Intorsa, que produïa pigments químics per la indústria, i després estava les pintures Valentine, que és una fàbrica de pintures. El que he dit abans, no hi havia depuradora, s'abocava tot directament al riu, i amb aquesta aigua la gent regava. I jo crec que van dir no, o sigui... Sí, per aquí tenim l'entrada al riu. Podeu? Ens mullarem una mica, els pantalons. Res. Adri, pisa bé, que jo vaig pisant on tu pises. No me la lies. No, que jo estic operat de fa poc del genoll. Sí? Hòstia. Però bueno, la llàstima que, clar, m'ha agafat uns dies de pluja, ve l'aigua molt remenada, però en circumstàncies normals l'aigua seria totalment transparent i fa goig. L'únic que passa que també, potser potser els que tenim, com es diu això, d'efecte professional, anem amb l'oïda i amb l'orella i amb els ulls, no? Vas caminant i vas mirant ocells, vas sentint i no pares de sentir i veure moviments d'ocellets per tot arreu. És que hi ha una paraula que ho diu tot, zona inundables. Tots els rius tenen la seva zona inundable. Què passa? Que són zones planeres, fèrtils. Llavors, què feia les persones, l'ésser humà, que feia ocupar aquells espais per conrear. Després de conrear va venir l'evolució i es va començar a ocupar vivendes i indústries. Es feien polígons, es feien pobles enxamplaven. Aquí li treien el lloc a la zona inundable del riu. Llavors el riu cada vegada va quedar més petit i l'ésser humà més a prop del riu. Quan hi ha una crescuda gran, que té un nom aquí, que són les bessossades, quan hi ha... Clar, estem en un règim mediterrani. De cop i volta estem 4 mesos que no plou una gota i ens cauen 200 litres, una patacada. Tota aquesta aigua que canalitzen els torrents, on va? Aquí. I llavors el riu que fa? Enxamplar-se. Si no té per enxamplar-se, doncs llavors haurà de pujar. Que per sort, de moment, des que hi són els murs, no ha sortit dels murs, però alguna última riuada està molt a prop, algunes zones s'ha quedat quasi bé 1 metre, sí. Sí, quan era petita. Clar. No, que dic que jo visc a Santa Coloma, jo he vist literalment el riu Besòs, sortida per sobre. Bessossades d'aquestes, que sortia el riu Besòs dels murs, que evidentment que jo quan era petita els murs ja estaven, ja existien. Però sí, aquí l'aigua és vida, però de vegades també té aquest perill. Sí. Bueno, ara tenim l'inconvenient de les obres del soterrament, però paga la pena. És que just aquí, ara no es pot veure, però just aquí tenim el barri de Can Sant Joan i aquí està la via del tren. O sigui que aquí, sí, aquí el que tenim aquí és el tren. Sí, són les màquines que estan fent forats per fer els pilars i tot això. Sí, és una obra faraònica, perquè pensa que el trànsit ferroviari no es pot interrompre. Per tant, han de fer una via paral·lela per traspassar provisionalment els trens, mentre desmunten la vella, fan el soterrament i després han de tornar una altra vegada a posar les vies ja, però ja dintre. O sigui, és algo bastant faraònic, però bueno. Ara estaríem com en 3 punts municipals. Crec que això ja és terme municipal de Santa Coloma Gramenet. Aquí dalt és terme municipal de Montcada i Reixac, que és la sortida del rec Comtal, Can Sant Joan, tot el tros que està, diguéssim, soterrada o taponada o tapada, i la part de sobre ja és terme municipal de Barcelona, la ciutat de Barcelona. Ara mateix estarem un cruce de caminos. Estamos, mira, un pie, 2 pies. Però el que és Llera
El que és de Santa Coloma. Sí. Fora, Sí, a dalt ja és sí. Barcelona. Sí, Montcada i Reixac i Barcelona. I allà és el poblat, no? Sí, i allò que es veu allà dalt, hi ha una reconstrucció d'una de les vivendes que era dels Ibers, allà dalt, és el Puig Castellà. Això és Puig Castellà. Sí, allò pertany pràcticament a Santa Coloma de Gramenet i un trosset aquí, la cantonada molt petit, dona a Montcada i Reixac, però bueno, és el... Santa Coloma. Sí, això. bueno, un trosset molt petit, un trosset. Però clar, però és... O sigui, que hi ha poblats, o sigui, i hi ha jaciments... Sí, clar, sí. Sí. Bueno, ja es veu al Museu Municipal de Montcada. Sí. L'únic que... I de fet, els inicis del museu va començar com a museu arqueològic. L'únic que després, amb el pas del temps i quan van començar a arribar altres tipus de donacions d'altres etapes històriques, doncs es va prendre la decisió de, diguem, tirar cap a la idea més d'un museu municipal que expliqués doncs, el municipi en totes les seves fases històriques, però sí, diguem que les peces més antigues que tenim al museu són peces iberes del jaciment de les Maleses, sí. Això és un col·lector, ¿vale? Tots aquests col·lectors són col·lectors d'aigües residuals. Totes les aigües de claveguera, dels vàters, van per aquí. Què passa? Com veieu, això té una capacitat. Si la xarxa de sanejament de clavegueram estigués separada totalment de la xarxa d'aigua pluvial, no hi hauria cap problema, perquè l'aigua de pluja aniria per un costat i l'aigua de sanejament aniria per l'altre. Però per molts llocs s'han encreuat. O per molts llocs van juntes, van paral·leles, separades per un envà petitonet. Què passa? Quan plou molt, aquestes aigües es comencen a barrejar de conductes, això acaba omplint-se, per aquell forat no hi és suficient per engolir l'aigua, llavors ha de sortir per algun lloc, perquè si això estigués tapat, això ens hi sortiria pels vàters de casa, o rebentarien les canonades. Llavors què busca? Aquestes sortides. Malauradament, què ens trobem quan es produeix aquest efecte? Doncs que totes les aigües residuals sense tractament van directament al riu, acompanyades de milions i milions de tovalloletes mal anomenades biodegradables. No són biodegradables, sí que ho són però a molt llarg termini. Que tot el que es llença pel vàter... O arriba a la depuradora o arriba al riu. L'aigua, el paper higiènic, que és cel·lulosa, sí que es descomposa ràpidament. Llavors acaba formant part d'una pasta. Però en el moment que llences una tovalloleta higiènica d'aquestes, té un procés de biodegradació, però a molt llarg temps. Què passa? Que llavors apareix directament en el riu, en els col·lectors, acaba taponant, acaba omplint la llera, la vegetació. Veieu aquí, mireu. Això és poc, Jo m'he trobat arbres de Nadal, veieu? Sí, jo m'he trobat arbres plens, plens de tovalloletes, plens. Clar, i arriba ja al riu. Clar, evidentment, arriba directament al riu, i del riu arriba al mar. Hi ha vídeos de la costa de Badalona on pràcticament no es veu el fons marí, no es veu el fons marí. Només es veuen tovalloletes i hectàrees i hectàrees. De fet, hi ha molts pescadors de Badalona que van deixar de pescar perquè no els hi sortia a compte. Perquè no havia peix i l'únic que treien amb les xarxes eren tovalloletes que després els hi suposava una feina horrorosa alliberar-les de tot aquest material. És una pena, però sí. La cultura de l'aigua de vegades no la fem servir. Amb això no estic dient que no s'hagin de fer servir les tovalloletes, això és conill. Tothom, escolta'm, és un producte higiènic que el pots fer servir, però quan acabis d'utilitzar-lo el plegues amb una mica de paper i llences al rebuig, a les escombraries, no el llences al vàter. Ens han trobat fulles d'afeitar. Sí. O sigui, avui en dia, no perquè ja ve dintre de les maquinetes, però de fet encara ho pots comprar, Molta gent, sobretot la gent gran, el meu pare i molta gent més gran, feien servir les fulles d'afeitar amb la màquina i t'afeitaves i després treies la fulla i la llançaves. Doncs molta gent tenia el costum de llançar aquesta fulla d'afeitar al vàter. En aquests casos de crescudes, aquestes fulles d'afeitar anaven a parar a la llera. Els bastonets de les orelles, el típic bastonet que és de plàstic, el tubet de plàstic, ens l'hem trobat milions. Els introductors dels tampons, que són de plàstic. També hi ha moltes persones que els llencen al vàter. Però
Llavors, Manel, és tot un canvi. La cultura de l'aigua és conceptual, sí, totalment. Sí. Introduint aquesta cultura de l'aigua, llavors, no? Sí, i ensenyar-lo a la gent, a les noves generacions. Bueno, no parlem. No, però també deies, Adrià, també aquesta connexió del museu amb l'entorn de l'aigua, del riu... Sí, clar, bueno, que és una cosa que cau pel seu propi pes, o jo almenys la veig així, no? Que és la Casa de les Aigües, jo crec que no pot només dedicar-se estrictament a explicar qüestions relacionades amb la història de Montcada, que també, no? Però precisament per això, pel paper que ha tingut com a infraestructura metropolitana, com per la seva ubicació amb el riu, pel tema de poder explicar el cicle de l'aigua, etc. Per tota la història que té acumulada en el territori, hauria de servir, o jo crec que hem d'aprofitar per explicar més coses, per explicar temes de sostenibilitat i conscienciar sobre l'ús de l'aigua. Mireu, tenim aquí... Aquí em sembla que han fet actuacions la gent de la Horda. Això és un vern, aquest arbre que es veu aquí és un vern. I veieu que ja aquí és més l'ambient de ribera d'un riu natural i la canya es veu bastant ofegada, no? I comença a veure's desplaçada. Queda molt ofegada, sí. Bueno, ja estem arribant a la sortida del... Ja se sent, eh? Sí, al sobreixidor del Rec Comtal. És un lloc fantàstic, que és un lloc bastant important ecològicament, té una qualitat important. És un espai artificial, això no existia, es va fer, durant una de les obres d'aquí del parc fluvial, es va construir aquesta mena d'esculleres i de sortida per crear una mena de llacuna, no? I potenciar la que és la biodiversitat del riu. Però què passa? Que això també és atractiu per a les persones. Clar, i és el que parlàvem, és difícil de compaginar i més amb l'incivisme tan fort que hi ha avui en dia. Pots trobar alguna persona descansant, gaudint de l'espai, però pots trobar persones fent botellot aquí i abandonant-lo, fent festes de compleanys. Ens hem trobat gent fent festes de compleanys, amb guirnaldes, i sí, amb taules, amb plats, amb gots de plàstic, i quan se'n van no s'emporten res, tot queda aquí. O sigui, és aquest conflicte que costa molt fer entendre a la gent que hem de gaudir dels rius, però no ens hem de malmetre. I aquest és un lloc molt maco i un clar exemple. Avui en dia el veiem relativament bé, perquè venen també els de manteniment del parc fluvial, fan batudes, des de l'ADF també venim molt, trobem gent, els advertim, escolta, aquí no podeu estar, perquè és un lloc de refugi i tal i qual, però costa que ho entenguin la gent. Això de la nostra cultura, que et diguin alguna prohibició, com que ens grinyola molt, saps? Som molt mediterranis, allò de dir tu a mi, no. Costa. I bueno. S'ha de fer pedagogia. Sí. Aquí és on entren els sectors socials. Justament un dels motius o un dels objectius que té el projecte del Rec es mou, que insisteixo, és la part de l'aigua però per la part de dalt, doncs és justament corregir o invitar a la gent que faci un ús correcte d'aquests entorns tan sensibles. Aquí està, correcte. Perquè, clar, evidentment, el Rec Comtal, tot el que llancis a dins del rec, si no ve ningú a netejar-ho, no és un riu natural que... Fins i tot les pedres, no? Tu no pots llançar pedres al rec com si les llancessis a un riu natural, que la pròpia força de l'aigua... Però, Carme, jo tinc una altra percepció, o faig servir la paraula incivisme amb una altra percepció. Sinó, quan jo dic una persona incívica, és una persona que està fent un dany al medi natural, sapiguent que està fent dany. Sí, perquè no, està clar. A tots la canalla és fàcil, perquè no acaben de ser jocs de nens, que puguin agafar pedres i llencin pedres. Però la persona que ve amb un pot d'esprai i comença a pintar els arbres i comença a pintar les pedres,
és una persona incívica, perquè està fent un dany que sap que està fent un dany. Adrià, t'has referit com a Montcada, com que sempre has fet servir una expressió que molt particular, com que el peatge, el peatge de Montcada. Ho deia, bueno, no, parlant, crec que ha sigut parlant d'elles del soterrament, no? Doncs això, d'una mica restituir, diguem, tot aquest temps de servitud, per dir-ho d'alguna manera, de la ciutat cap a infraestructures que donen un servei en un nivell nacional o, no sé, parlaven de les vies del tren, doncs la primera va ser la línia de França, però la segona, la línia de Saragossa, ja era una via estratègica a nivell estatal, fins i tot, no? La que anava de Barcelona a Saragossa, després a Alacant, mateix que l'AVE, etc. Ja, doncs això és un territori que ha tingut aquesta servitud i que d'alguna manera ha de començar a rebre una compensació? Sí, podríem parlar en aquests termes. Perquè no és només infraestructures viàries. L'estació depuradora d'aigües residuals, justament la tenim al nostre municipi i no depura les aigües de Montcada. Tenim a l'ecoparc. A la zona de Mas Duran tenim l'ecoparc, que recull no sé quantes tones de deixalles dels municipis que ens envolten i de Barcelona ciutat, i el tenim a Montcada. El cementiri de Collserola, que hi ha sepultades allà no sé quants milers, per no dir milions de persones, dona servei a tota l'àrea metropolitana i a la ciutat de Barcelona, i està dintre del terme municipal de Montcada. O sigui, no només són peatges d'infraestructures viàries, són peatges de tota mena que Montcada, per la sort o per la mala sort d'estar a la sortida nord de Barcelona, estem pagant contínuament. El servei de la metròpoli. Exacte, i el que potser més endavant puguin venir, perquè mai sabem. Potser qualsevol dia ens volen posar un aeroport o alguna cosa d'aquestes. El gasoducte, que passen per aquí per allà del riu, la canonada d'aigua que dona serveis ara que les han d'arreglar, que té unes pèrdues d'aigua. O sigui, és una servitud contínua al nostre municipi. Amb aquesta imatge que tenim, no? Sí, això és l'entrada de Barcelona. Per això m'ha vingut... Per la Trinitat, no? És això, la Trinitat, sí. Exacte, això comentava el peatge, el peatge que deia... Anem ja fent la volta? Sí. O la P7... La C33, la C58... Està tot aquí, però bueno... Tota la C, tenim tota la C. També és una qüestió perquè la sortida nord de Barcelona, o l'entrada, no? Des del nord de Barcelona, tot ha d'entrar per aquí per l'orografia, justament el fet de tenir la serralada de Collserola al costat, i el riu, Besòs, obliga, fa com aquest canal, no? De que totes les infraestructures s'hagin de concentrar en aquest pas natural. I, clar, tot això fa que hi hagi una multiplicitat d'infraestructures per el trànsit rodat i per les vies del tren que conflueixen en el mateix lloc. I que fa molt complexa la convivència. Absolutament. I abans, no sé si eres tu, Manel, que parlava de Montcada i del sentiment aquest de pertinença, que és molt fort aquí als barris. Però sí que és veritat que els barris estan molt inconnexos uns dels altres. Sí, justament per això. Sí, de vegades quan dius, no, on treballes? No, jo treballo a Montcada. Diu, aquest municipi que és com un patchwork, està com fet a trossos, no? I és que és veritat, quan tu no coneixes, jo encara em perdo aquí, dic, guai, ara no sé en quin barri estic. Jo per això deia que Montcada com a ciutat és molt lletja justament per això, perquè està tot molt disseminat entre barris, tot molt inconnexa, perquè sempre hi ha una infraestructura, una barrera natural entremig, i ha creat, evidentment, ningú renega de Montcada, ni molt menys, o sigui, tothom és de Montcada, però quan parla la gent, jo soc, a més, es crea una mena de vocabulari que, a part del nomenclator oficial que té cada barri, després està el nomenclator popular, no? Claro. O sigui, el que és Can Sant Joan per la gent és Bifurca. Bifurca. El que és la Ribera per la gent és la Valentine. Sí. Per què? Perquè aquí a Can Sant Joan estava l'estació de trens on hi havia totes les derivacions i es deia la bifurcació, per tant se li va... La gent popularment, el barri era el barri de bifurcació. I ja més col·loquial és Bifurca, ja més... La Ribera, el barri de la Ribera, doncs, era el barri de la Valentine, perquè estava la fàbrica de pintures La Valentine.
El barri de Terra Nostra era el barri de Santa Maria perquè hi havia l'església a l'ermita de Santa Maria, no? La Font Pudenta pues, era la Fompo, no? Cadascú tenia doncs, la seva arrelament al seu barri, no? Total. Tots els barris tenen la seva festa major, o sigui, cadascú, a part de la festa major de Montcada, com a municipi, després cada barri doncs, tenen les seves festes i, bueno, és una miqueta aquesta... que a Barcelona passa igual, a Barcelona també molta gent, jo soc de Sants, jo soc de Gràcia, de Nou Barris, tothom té la seva pertanyença al seu barri, però jo tinc la sensació que, com a montcadenc, que la gent ho té més interioritzat aquí, per la circumstància, no? Sí, sí, totalment d'acord. No hi haurà accés? Per les persones no. Per les persones no. Ni per l'altre? No. Ah, bueno, pots anar per dalt, no? Bueno, per dalt sí, però aquí no. Perquè serà soterrada tota la via, més a Sí, més. claro. Sempre hi haurà un accés per fer aquesta passejada. Sí, però aquí baix no. Això serà refugi de fauna, des d'aquí fins a baix. Sí, clar. Clar, evidentment, un cop que hagi desaparegut la via, el passeig del colesterol està per allà a sobre, sí. El passeig de colesterol també va molt bé per anar a Santa Coloma. Sí, sí, molta gent el fa servir, Total. Jo el faig servir perquè no em sento sola. Si estigués en segons quins moments ja sola, i més ara que... L'únic que trobo jo que hi ha moments molt incompatibles amb les bicicletes. Hi ha gent molt irracional que va amb les bicicletes que es pensen que... Sí, i els patinetes també. No són conscients de que allò és una zona de vianants i la velocitat que assoleixen és molt perillosa, molt. És una zona compartida entre vianants i bicicletes, perquè després està altres zones que sí que estan senyalitzades i normalment la gent respecta aquests passos de bicicletes i separats. Però clar, les zones compartides... Ja, hi ha gent que, hòstia, però és perillós. No pots anar amb una bicicleta, hi ha patinets que van a 50-60 km per hora. Tu que vas d'esquena i no te'l veus venir, et fot una hòstia i et rebenta. Si almenys els veus venir i pots buscar la manera de protegir-te o alguna cosa, encongir-te o tapar-te amb els braços, però si tu vas així tan tranquil, un patinet d'aquests et destrossa viu. Sí, sí. I la Casa de les Aigües, que sembla una altra caseta com de fantasia, Sí. Una mica de fades. Això és tan fantàstic, és que ho veig